Forjat en la història he conviscut, al costat de la ciutat que m'ha vist néixer. Esport i pàtria m'han donat forma i en els vostres cors m'heu fet un lloc. Tots parlen de mi i en llueixen amb orgull. Sóc el seu tresor més preuat, el més valuós estendard. Són molts anys que hem lluitat, molts moments que hem conviscut, defensant amb fe uns colors que seran sempre vencedors. Al meu pit la creu de Sant Jordi, el patró de la ciutat. I just al seu costat, les 4 barres catalanes, símbol de la meva nacionalitat. Els meus colors ja els sap tothom. El blau i grana estan al meu cor. El primer escut de la història del Futbol Club Barcelona es va crear per retre homenatge a la ciutat de Barcelona. Per això, a l'assemblea del 12 de desembre del 1899, el club va decidir adoptar l'escut de la ciutat com a escut propi afegint als costats 2 branques. Una de llorer, símbol dels campions, i una de palmera, símbol del triomf. Com a curiositat, a la part superior, sobre la corona, es podia veure una rata pinyada, element comú en altres ciutats de l'àmbit cultural català, i símbol de Jaume I el Conqueridor. Transcorreguts uns anys, la junta directiva del club es va adonar de la conveniència de buscar un distintiu amb caràcter propi i l'any 1910 va decidir abandonar definitivament aquest format. Una de les múltiples definicions que trobem en els diccionaris de la paraula escut és la d'una arma defensiva manual que es portava al braç subjectada amb corretges. Aquest tipus d'escut podia estar gravat o decorat amb un senyal heràldic pintat sobre la superfície. La seva raó de ser era poder identificar el llinatge del guerrer i la seva pertinença a un determinat bàndol a la batalla. Aquest costum va donar origen als anomenats escuts d'armes i a l'heràldica o ciència que estudia el significat i la composició dels escuts d'armes. En el món del futbol hi ha moltes entitats esportives que recullen elements clàssics de l'heràldica, des de les formes fins als colors. Al llarg dels anys, el disseny de l'escut del Futbol Club Barcelona ha sofert diverses transformacions. Però sabries dir-nos a quina època pertany cada un? Per començar, un de fàcil. Aquest és el primer com a mínim, perquè és el de Barcelona, amb un ratpenat, una laurell... Molt bé, aquest va ser el primer escut utilitzat pel Club Blaugrana. I què en podeu dir d'aquest? Les barres, només n'hi ha 2 de barres. Ah, només hi ha 2, és veritat. La creu de Sant Jordi continua sent igual per això, Jo aquest me les jugo i dic els 60, 70. Hem vist, però és dels anys 40, un escut d'imposició franquista. I aquest, què us sembla? Aquest de pintar més nou ja. Sí, aquest ja a mi ja em sona, Jo aquest crec que ja l'havia vist. Anys 70. Amb la pilota al mig, així, groga. No ben bé. Aquest és l'escut de 1910. De fet, és el disseny original de l'escut del Barça. Seguim. Aquí destaquen més el que són els colors blaugranes. Les lletres estan molt separades i tenen un punt. Són molt gruixudes. Aquest sí que és 1920. Efectivament, una adaptació modernista dels anys 20. I, finalment, què em dieu d'aquest? El fons de les lletres és blau i aquest ja s'assembla més a l'actual, excepte la pilota. Les lletres són més grans. Anys 80, potser, 70, 80, ja. Molt bé, aquest escut es va presentar l'any 1975 i no es va canviar fins al 2002, per l'actual escut del Barça. Tornant als orígens de l'escut, la seva creació ha estat envoltada d'algunes teories llegendàries. Una d'aquestes fa referència a l'origen de la seva forma. La versió més comuna d'aquesta llegenda afirma que, asseguts al voltant d'una taula,
els membres fundadors discutien sobre la creació de l'escut. La falta de consens entre els assistents va desembocar en una discussió absurda en què cadascú hi deia la seva i ningú volia acceptar la proposta de l'altre. El desori era tan gran que el secretari, Lluís Dusó, va exclamar en veu alta: «Això és una olla de cols!» Tot seguit, Gamper va fer un dibuix en forma d'olla que serviria de model per dissenyar un primer esbós de l'escut. Deixant de banda les llegendes, l'any 1910, la creixent influència del club en l'escena pública catalana fa que la junta directiva es plantegi dissenyar un nou escut que identifiqui l'entitat. Per dur-lo a terme, es convoca un concurs obert a socis, jugadors i empleats que volguessin presentar propostes. El dibuix guanyador va ser l'obra de Carles Comamala, un jove estudiant de medicina i magnífic dibuixant que aquells anys jugava de davanter al Club Blaugrana. Aquest disseny va ser el primer escut del Barça i és la proposta que, amb més o menys modificacions, ha arribat fins als nostres dies.